Torno a estar aquí. Torno a ser jo. Soc Super Mister Candy. I avui, a diferència dels programes anteriors, parlarem del millor, de l'únic, de l'incomparable, del nou Messies, el Salvador, la pilota d'or dels superguerrers, The Best. I un cop esmentats aquests qualificatius, ja et pots fer una lleugera idea de què estem parlant. Efectivament, avui parlarem d'en Son Goku. Nascut al planeta Vegeta, fill d'en Bardock i de la Gine, va ser catalogat com un guerrer inferior, un guerrer de classe baixa, i per aquest mateix motiu el van enviar a la Terra a destruir-nos. Però què va fer ell? Ens va destruir? No, no ens va destruir, al contrari, ens va salvar. Ni un cop, ni dos, ni tres, ni quatre, ni cinc, no sé quants ja. I encara, a dia d'avui, hi ha gent que té els pebrots de dir, no, és que m'agrada més en Son Gohan o en Trunks. Mira. Repassa't els vídeos anteriors. Això per començar. Si em dius en Vegeta, mira, t'ho puc arribar a comprar, no acceptar, a comprar. Però per favor, és que m'estic cabrejant ja, no he començat. I no només té totes les virtuts que un guerrer de l'espai pot tenir. A més, és una bona persona. És simpàtic, és majete. No com el desgraciat i el fill de puta del seu fill, que per mi l'haurien d'haver avortat. Com ja hem esmentat al principi, en Goku va néixer sent un guerrer de classe inferior, un guerrer de classe baixa. Això no li ha impedit convertir-se en el guerrer més poderós de l'univers. No només de l'univers, dels universos. I per cert, abans de que se m'oblidi, avui tornarem a obrir les línies de WhatsApp. Podeu començar a enviar les vostres trucades, dient, t'agrada en Goku? Sí, no? I per què? Moltes gràcies. I a més avui contem amb una nova professional als teclats. Aquesta segur que filtra millor les trucades que l'altre dia. Sí, Jenny, estoy hablando de ti. Sí. Com l'altre dia, sí. La Jenny, ja la coneixereu. Gran professional i està bon. I ara començarem fent un petit repàs dels enemics més poderosos que han anat vencent cronològicament en Son Goku. Número 1. Satanàs Cor Petit, un Namekià. Un Namekià que va arribar a la Terra, no? Hòstia, ara no me'n recordo, que va arribar a la Terra, era dolent, es va separar i es va quedar una part bona que es va convertir... Hòstia. Bueno, és igual, que el va guanyar també. Número 2. Per mi, sens dubte, és el millor villà de tota la sèrie. Bueno, per mi no, és i punt. En Freezer, un psicòpata educat, amb classe. Quan van començar a lluitar en Goku i en Freezer, semblava que en Goku no el podria vèncer mai. La diferència de poder era massa, era extraordinària. Però què va passar? Ui, què va passar? Què va passar, nene? Encara a dia d'avui em toco veient aquestes imatges. I al final, lo de sempre. Freezer, al carrer! Número 3. També va guanyar en Cèl·lula. Quina tos. Número 4. El mal encarnat, un ser màgic, primordial, indestructible, el monstre Buu. On estava en Son Gohan aquí? No era tan fort. No, estava a la Terra mirant-s'ho, veient com els altres es peguen i que m'arreglin el dia a mi, Quin fill de puta, quin fàstic. Total, en Goku un altre cop triomfant, en Buu al carrer. Número 5. En Black Goku. Número 6. L'ésser més poderós dels 7 universos. Es comenta que el seu poder és superior als dels mateixos déus de la destrucció. En Jiren és com un alien de Roswell, de la zona 51, pues cicladísimo. Inclús sent tan extremadament fort, tan brutalment fort, amb bola de drac mai s'havia vist un enemic tan... ¿Qué dices? T'has passat aquí, És igual.
el Goku ho va tornar a fer. I com ho va fer? Encara em toco veient, te lo como todo Goku, en serio. Madre mía. I al final, el de sempre, en Goku triomfant, Jiren al carrer. I ara la vostra secció preferida, on vosaltres sou els protagonistes. Sí, les trucades. Jenny, guapa, filtrame bien, y luego te invito a cenar. Y luego... Sí, como el otro día, sí. Primera trucada. Endavant, amic. ¿Qué opinas de Son Goku? Mr. Cat, hijo de puta, a la pregunta que has dicho antes de si nos gustaba Goku y por qué, pues mira, Goku... no. También te digo el por qué. Porque desde pequeño lo vi crecer, ¿vale? Y el tío murió como que 15 veces y desaparecía de la serie y además con tanta bondad, tío, era aburrido, ¿no? Aburrido como Valverde, por ejemplo. Mira, amigo, te voy a decir muy claro. Menos mal que con lo de Valverde, el chistecito de Valverde al final ha estado bien. El resto del audio es una puta mierda. Y luego dices, no, es que ha muerto 15 veces. Indocumentado, ha muerto 15 veces para salvarte a ti. Y tampoco te gusta el rollo de la bondad, porque seguro que le pegas a tu perro. Venga, otra llamada. Jennifer, muy mal, muy mal. No, ara el pie no, guarda't el pie. En fi, farem com que no ha passat res. Passem a la següent trucada i ens diuen que torna a ser una noia. M'encanten les noies. Digues, estimada amiga, ¿qué opinas de Son Goku? A ver, niñato, que si me gusta Goku. Goku es un tonto. Siempre le tiene que salvar el culo Vegeta. Así que yo soy más de Vegeta. A veure, per on comencem? Panchita. Para empezar, y esto solo para empezar, que tú hables de tontos, con esa voz que tienes, me parece una broma de mal gusto. Mira, me estoy poniendo nervioso. ¿Y que Vegeta le ha salvado el culo a Goku? ¿Cuándo? ¿Cuándo? Dime cuándo. Dime cuándo. No tienes ni idea. Ojalá este año sea el de San Andrés. Mira lo que te digo. La gent truca aquí sense saber res, ni de lo que parla, ni res. Això és una vergonya, esto es una casa de... Jennifer, a tu puta casa. Despedida. I fins aquí les trucades. Moltes gràcies. Tinc una lleugera sospita de que les trucades avui s'han acabat per sempre. Mira el que et dic. I ara, com sempre, la reflexió final. No importa on hagis nascut, no importen les teves capacitats innates. L'únic que importa són les teves ganes de superar-te i de creure en tu mateix. La vida està plena d'obstacles, de coses i gent que t'impedeixen avançar. Doncs que ho intentin. Tot depèn de tu i de com t'enfrontis. Els enemics. Hi haurà moments a la vida que et vegis acorralat. I en aquest moment és quan has de transformar-te en el teu superguerrer ocult. Perquè algun dia tots els estels t'il·luminaran. No tinguis por. Tu també els veuràs. Un consell de Mr. Candy. Y una cosa al final. Sí, como en las películas de los Avengers. O me dais mi fama, mis visitas y mis miles de likes, o me paso al idioma de Cervantes. Uy, sí, és que som més de 6 milions de més de 6 milions de polles és el que som. O sigui, que m'estic aquí matant cada dia. Venga, pico y pala. ¿Pa qué? ¿Pa qué? Mira, lo dit. O fama o castellano. Ala, que os den.